acompanyar les dones en les diferents etapes de les seves vides. Ens comuniquem sense barreres. El primer són les persones. Compromís les 24 hores. Atendre els pacients més complexos a prop de casa seva. És preservar, promoure i mantenir la salut de les persones. Rehabilitació, fisioteràpia i logopèdia de quilòmetre zero. És atendre la persona sencera, no a trossos. La prevenció en la salut bucal. Una mirada social de la salut. L'assistència primària és un pilar del benestar social. Em sento segura, amb confiança i molt ben atesa.